Hi ha hagut canvi en les files del Club Esportiu Constanci. S'ha retirat amb el 21 Saúl Díaz i ha entrat amb el 17 Gary Julián. Thank you.
Laura de Guió. Està molt de prop del bord. El número guanyador del sorteig d'avui ha estat el 1560. 1560. 1560. Que ha guanyat un jamón. Número 1560. 1560. Gràcies a tots per haver participat i enhorabona al guanyador o guanyadora. Thank you.
dorsal número 6, Quique Sánchez. Empat el partit, marca el Constanci, marca Quique. Club Esportiu Constanci 1, Quique Santanyí 1. Canvi a la pila del Club Esportiu Constanci. Es retira amb el número 14, Agustín Giaquinto, i entra amb el número 16, Jaume Estrany. Ja pot gravar ara. No, jo no fum, jo no fum. Gol, quin gol, tio. Joder. Joder, quin gol, tio. L'has vist, l'has gravat. Tu, adéu.
És que Esporte ara està molt mal. És que el sol de cada cop. No, ell va quedar molt ajustat. Ell va quedar molt junt, molt junt, també. Sí. Ahora,
Canvi a les files del Santanyí. Es retira amb el 21 Toni Ramon i entra amb el 25 Mauricio Núñez. Canvi a la fila del Club Esportiu Constanci. Es retira amb el número 5 Miquel Boades i amb el número 20 César Ruiz i entren amb el número 2 Tomàs Sánchez i amb el número 6 Dani Domínguez.
Canvi a la fila del Club Esportiu Constanci. Es retira amb el número 15, Joan Suassi. I entra amb el número 3, Mateu Roca. Canvi a la fila del Santanyí. Es retira amb el número 16, Francisco Navalón, i entra amb el número 15, Toni Llebrés. Thank you.
Canvis a les files del Santanyí. Es retira amb el número 8 Javier Pou i entra amb el número 2 José Antonio Gurrionero.
Coño. Thank you.
Gràcies a tots per haver vingut i fins una altra. Amunt Constància!